Ring, ring. Ring, ring. Bon dia. Sí, Biblioteca Cas Metge Rei, que vol un compte per telèfon. Un compte per telèfon de Gianni Rodari? D'acord, tot d'una. Li llegirem El jove cranc, esperant que li agradi. Un jove cranc va pensar: per què la meva família tots caminen endarrere? Vull aprendre a caminar endavant com les granotes, i així em caigui la cua si no me'n surt. Va començar a entrenar-se d'amagat entre les pedres del riu Annodiu. Els primers dies acabava retut per l'esforç, topava tot arreu, esmacava la cuirassa i s'entorcillava una pota a l'altra. Però de mica en mica les coses van anar millor, perquè tot es pot aprendre si es vol. Quan va estar ben segur d'ell mateix, es va presentar a la seva família i els va dir: fixeu-vos-hi bé. I va fer una magnífica cursa endavant. Fill meu, va esclafar amb plors de mare, que t'has begut l'enteniment. Posa seny i camina tal com t'han ensenyat ton pare i ta mare. Camina com fan els teus germans que tant t'estimen. Però els seus germans s'esclataven de riure. Son pare se'l va mirar severament i després va dir: ja n'hi ha prou. Si vols viure amb nosaltres, camina com tots els crancs. Si no, si vols anar a la teva, el riu és prou gran. Vés-te'n i no tornis més. El bon cranc s'estimava els seus familiars, però estava massa segur d'anar pel bon camí com per tenir dubtes. Va abraçar la mare, va saludar el pare i els germans i se'n va anar a córrer món. Al seu pas va desvetllar tot d'una la sorpresa d'un grup de granotes que, com a bones xafarderes, s'havien reunit al voltant d'una fulla de nenúfar per fer petar la xerradeta. El món va a l'inrevés, va dir una granota. Mirava aquell cranc i digueu-me si m'equivoc, si podeu. Ja no hi ha respecte, va dir una altra granota. I ara, va dir una tercera. Però el cranc va tirar endavant tal com sona pel seu camí. Al cap d'una estona va sentir que el cridaven. Era un vell cranc d'expressió melanjosa que s'estava tot sol al costat d'un riu. Bon dia, va dir el jove cranc. El vell el va observar llargament i va demanar: què penses que fas? També jo, quan era jove, em pensava que ensenyaria els crancs a caminar endavant. I vet aquí que he guanyat, vist tot sol, i la gent es mossegaria la llengua abans de dirigir-me la paraula. Mentre hi siguis atents, fes-me cas. Acontenta't amb el que tens, com els altres, i un dia m'agrairàs el bon consell. El jove cranc no sabia què contestar, i no em va dir ni piu, però per de dins pensava: tens raó jo. I tot saludant gentilment el vell, va reprendre orgullosament el seu camí. Anirà molt lluny? Farà fortuna? Redreçarà totes les coses tortes d'aquest món? Nosaltres no ho sabem, perquè ell continua caminant i caminant encara amb el mateix coratge i decisió del primer dia. Només podem desitjar-li de tot cor bon viatge. El petit cranc de Gianni Rodari. Esperam que vos hagi agradat.